Luxemburg. Al cor d'Europa hi ha un gran desconegut, Luxemburg. Aquest petit país de 51 quilòmetres quadrats passa desapercebut per molts, però amaga una gran bellesa. La ciutat de Luxemburg té una població que no arriba als 115.000 habitants. El centre històric és perfecte per recórrer a peu i no parar de fer fotos. El monument del record, conegut com la Dama d'Or per l'estàtua que corona l'obelisc, està dedicat als milers de voluntaris que van lluitar durant la Primera Guerra Mundial. Als seus peus es representa un soldat velant la mort del seu company que ha donat la vida pel seu país. La Dama d'Or aguanta una corona de llorer com si l'estigués posant al cap de la nació. Té una alçada de 21 metres i es troba a la plaça de la Constitució, al costat del profund riu Petrus que separa la ciutat en dues parts. Per unir aquestes parts s'han construït diversos ponts que permeten el pas de persones i vehicles. El més conegut per convertir-se en un símbol extraoficial de la independència de Luxemburg és el pont Adolfine. Es va construir entre el 1900 i 1903 i rep el nom del gran duc Adolf, que va regnar el país entre el 1890 i 1905. Permet el pas de persones a través d'una passarel·la que passa per sota de la carretera. A l'altra banda del pont, la ciutat continua en la seva zona més moderna. Aquí s'hi troba l'impressionant edifici del Banc Central de Luxemburg, que des de fa uns anys acull les seves oficines després de ser l'antiga seu d'ArcelorMittal, la major multinacional del món de l'acer. ArcelorMittal volia vendre'l a una empresa xinesa, però finalment el govern va adquirir-lo perquè continués en mans del país. L'edifici neoclàssic es va construir el 1922 a l'Avinguda de la Llibertat, que dona directament a l'estació central. Ara tornem al centre històric de la ciutat per l'altre gran pont, la Passarel·la, molt més antic, de 1861. Des d'aquí contemplareu unes vistes a la vall i riu de la Petrus que rodeja tot el centre de la ciutat. Sense els ponts, un centre històric tan protegit per aquesta orografia i per les muralles que el bloquegen de l'exterior seria inabastable, cosa que l'han convertit en Patrimoni Universal per la UNESCO. La catedral de Luxemburg, Notre Dame, és la principal església catòlica del país. La seva primera pedra va ser col·locada el 1613 i constitueix un clar exemple de l'antic estil gòtic, tot i que posseeix alguns elements renaixentistes. A l'interior destaquen les seves grans columnes i els seus vitralls sobre l'altar. Un altre important edifici del centre és el Palau del Gran Ducat, que actualment és la residència oficial de la família reial de Luxemburg. Des de 1572, sofisticat i elegant, l'edifici va ser inicialment l'Ajuntament de Luxemburg fins al 1795. Després, la seu principal del govern de Luxemburg fins al 1817, que ja va convertir-se en la residència dels grans ducs del país. Fins al 1795, la plaça de Guillem II, just al costat del Gran Palau, va ser la llar d'un monestir de frares franciscans. Durant la Revolució Francesa es va anunciar un atac al monestir i va ser el començament de la utilització del palau per fins estatals, així que el govern de la ciutat es va quedar sense un edifici fix, fins que al 1830 es va començar a edificar l'actual Ajuntament, custodiat per dos lleons a la porta principal. La plaça d'Armes rep el nom per ser inicialment un pati d'armes de les tropes que defensaven la ciutat. El 1554, després de que el nucli antic patís un greu incendi, es va dissenyar una plaça al centre de la ciutat fortificada. Ha tingut tant d'èxit que aquest espai s'ha convertit en el principal centre d'activitat comercial i cultural, encapçalat per l'edifici del Cercle Municipal, un centre de convencions i exposicions. A banda i banda de la plaça trobareu restaurants i cafès amb terrasses molt tranquil·les. Si voleu baixar a la vall de la Petrus, us recomanem passar abans per la ciutat judicial, però no per veure cap judici, sinó per poder agafar un ascensor gratuït que us baixarà des del centre de la ciutat als peus d'aquesta, on s'aixeca el barri de Grun, un antic poble que actualment forma part de la ciutat i és conegut com la Ciutat Baixa.
Des d'aquí podreu fer les típiques fotografies de Luxemburg que recorren per tot el món. Tornem cap amunt per visitar les casamates de Boc. Són un conjunt de passadissos i sales a prova de bombes excavades a la roca destinades a l'allotjament de les tropes i l'emmagatzematge de material defensiu. Són del 1781 i conformen més d'1 quilòmetre quadrat de túnels. Van servir de refugi per la Primera i Segona Guerra Mundial. Tenen com a privilegi una de les millors panoràmiques sobre la ciutat baixa, com també les vistes que podeu contemplar des del camí de la Cornissa, conegut com el Mirador d'Europa. Des d'aquí dalt veureu el barri de Grun a vista d'ocell. In